en primer lloc i per obrir les primeres jornades citrícoles de la Plana. Tenim entre nosaltres i serà el primer ponent i què millor que ell, un home de la terra, el doctor enginyer Albert Urbaneja, que és el investigador del Centre de Protecció. Molt bé, moltes gràcies. I de Protecció Vegetal i Biotecnologia de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries, que ens exposarà un tema molt rellevant per a nosaltres. Com està comentant, tenim moltes dificultats en el tema de plagues i n'hi ha moltes solucions. Unes són a curt plaç i els altres són a mig i llarg plaç. Ell ens contarà noves plagues i lluita biològica sobre elles. Bona vesprada. Primer que res, agrair José Francisco, Carles, a l'Ajuntament del Villarreal la invitació per a poder fer esta xerrada, no només en el meu nom, sinó en l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries. No només vinc jo, venen també companys a parlar d'altres temes i per a nosaltres la veritat és que és un plaer intentar transmetre part del treball que estem fent en la nostra institució. Jo vaig a parlar sobre noves plagues, les ferramentes que tenim actualment disponibles i d'algunes que potser són encara un poc sense ficció, però que van a ser una realitat en un futur no molt llunyà. Ara. Molt bé. Bueno, doncs els cítrics, tots el coneixeu, el cítrics és un cultiu que és molt ric no només en plagues, en el que se coneix com a fitòfags, sinó també en enemics naturals. La nostra citricultura, la citricultura mediterrània i en particular la valenciana, podem dir que és una de les citricultures més sanes a nivell mundial. Dir això en el context actual que tenim en el cotonet i en altres problemes, la veritat és que costa d'entendre, però és algo que hem d'entendre de cara a un futur. Si mirem el número de plagues... Tampoc el làser? Ara. Si mirem en les cinc zones productores de cítrics més importants del món, la zona d'Àsia, Àfrica, Sud-amèrica, Nord-amèrica i la conca mediterrània, on estem la nostra citricultura, podem veure en blau el que se coneix com a plagues clau. Plagues clau són aquelles que sí o sí n'hi ha que intervindre anualment. Puga ser la mosca de la fruta, puga ser el cotoner de les valls, puga ser el poll roig de Califòrnia... Fixeu-vos que en quasi totes les zones estem parlant del voltant unes 10, 15, 8 plagues clau. Si mirem el nombre de plagues total, potencials, doncs, bueno, estem més o menys com puguen estar altres zones citrícoles. La nostra citricultura, a diferència d'aquestes altres citricultures d'altres parts del món, és una citricultura destinada al consum en fresc. Això condiciona tots els programes de protecció de cultius. Condiciona els tractaments. Per què? Doncs perquè tots sabeu que moltes de les plagues que tenim actualment provoquen danys estètics. Si som capaços d'oblidar-nos del cotoner de les valls i anem als danys que fan el trips, l'aranya roja, són danys que són merament estètics, és a dir, la qualitat organolèptica en moltes vegades no està afectada. Sin embargo, tenim que tractar per a que les exportacions i la fruta queden condicions comercials. Com dic, això ens condiciona moltíssim, però hem de ser coneixedors que la citricultura mediterrània actualment està lliure d'enfermetats que sí que estan atacant altres citricultures. Ja puga ser el Wang Lunbing, el HLB, que ja hem parlat moltes vegades i tots sabeu, l'enfermetat més greu dels cítrics, la clorosis variegada, el xanco de cítrics, el citrus canker, se coneix, o la manxa negra. Aquestes enfermetats som afortunats i no les tenim. En els cítrics tenim 140 espècies que poden ser plaga. Tots sabeu que no tenim 140 i que no tractem contra 140 plagues sempre, però potencialment tenim 140 espècies fitòfags. Aquestes espècies s'encontren majoritàriament controlades per enemics naturals. Això és molt important parlar-ho avui. Parlar en un moment en què estem pensant en tractaments, en tractaments, en tractaments per evitar els danys del cotonet. Lògicament és el pensament que n'hi ha i, desgraciadament, el que n'hi ha que fer. Però hem de ser conscients de que tenim en els cítrics una fauna depredadora, una fauna de parasitoids, que està regulant moltíssimes plagues. No ens hem d'oblidar això perquè
la següent etapa que desgraciadament anem a passar va ser etapes de desequilibris. I ens tocarà tornar una altra vegada a recuperar equilibris que ha passat històricament en altres plagues com la mosca blanca, el minador dels cítrics, etc. Bé, com us deia, en la citricultura nostra tenim plagues clau, la mosca de la fruta, el poll roig, trips, el cotonet de Sud-àfrica, pulgons i aranya en clementins, altres trips i praix en olivera. Però tenim altres plagues que són ocasionals, són plagues, tant les ocasionals com les secundàries, que estan controlades per enemics naturals. I això és el que condiciona els nostres programes de protecció, el que és la base dels programes de maneig integral de plagues. És a dir, quan tinguem que tractar les plagues claus, aquells tractaments que hem de fer han de ser respectuosos per a aquest grup d'enemics naturals que està controlant aquestes plagues. I aquesta és l'estratègia que hem tingut pràcticament fins ara. I és l'estratègia que permet tindre una citricultura sana. De fet, tots sabeu que la major part de tractaments, quan hem de tractar, han de ser respectuosos front a tres grups d'enemics naturals. Els coccinèl·lids, tenim una fauna de coccinèl·lids molt rica en els cítrics, que se representa per Rhodolia cardinalis, que està controlant la cochinilla acanalada, els fitocells depredadors, aquesta espècie de depredador, Eusellus stipulatus, el més abundant en la conca mediterrània, manté baix control, no només a Panonicus citri, que és l'espècie de l'aranya parda que sempre hem dit que està controlant, aquest depredador és polífag, també s'alimenta de nimfetes de mosca blanca, de nimfes de cotonets, és a dir, és un paper prou important. I aixina com els siminoptes parasitoids, que els representem per Cales noachi, el parasitoid que es va introduir en els anys 70 per al control de la mosca blanca. Bé, aquesta és la situació que hem tingut pràcticament en la nostra zona fins fa 3-4 anys. Val? Tenim una amenaça, i l'amenaça és la introducció de les plagues exòtiques. Com tots estem patint, una plaga exòtica que tenim és el cotonet de Sud-àfrica. Però no només hem tingut aquesta introducció d'aquesta plaga del cotonet de Sud-àfrica. Fixeu-vos, des de l'any 65 al 2010 hi ha un estudi que en l'agricultura espanyola hi ha introducció de més de 80 espècies exòtiques que han colonitzat diversos cultius agraris. En el cas de la citricultura, se parla de que cada 2-3 anys apareix una nova plaga. Una nova plaga que en ocasions passa desapercebuda i en altres ocasions desequilibra tot el sistema productiu citrícola. Per a fer un poc de memòria, des del 2006, en 2006 va aparèixer esta cochinilla, Coccus pseudomanoliarum. Esta cochinilla és una plaga clau en la citricultura de Califòrnia, per exemple, molt difícil de controlar, ha donat molts problemes. Quan va aparèixer així pensàvem que anava a provocar-nos, anàvem a tindre que fer tractaments específics per a este parasitoid, per a esta espècie, però afortunadament teníem ja un parasitoid que s'havia introduït en l'any 1971, així al costat, en Almassora, per al control de Coccus spiridium, el control d'una altra cochinilla, que ràpidament se va adaptar a aquesta cochinilla i pràcticament ha passat desapercebuda. Així, en la plana, ni ha aparegut. Se va localitzar prop de la zona de Nàquera i Bétera. En l'any 2008 va aparèixer en la Comunitat Valenciana Eutetranicus banksii i Eutetranicus orientalis, que se coneix com l'aranya asiàtica. Avui en dia n'hi ha prous problemes d'aranya asiàtica. Produeix un dany molt paregut a lo que és l'aranya parda, Panonicus citri, l'apletatxament de la fruta e inclús en ocasions combinats en aire, en ponentaes, pot arribar a produir caiguda de fulla. 2008, 2016, 2017, han aparegut tres espècies de trips, Pezotrips kelianus, el 2008 va provocar prous danys, ha passat a un segon plano, i ara tenim el trips de les orquídees, que està donant prou mal de cap. Després també vos diré alguna coseta del trips de les orquídees. Provoquen pues, este tipus de sintomatologia, aquestes taques, en especial entre fruta que se toca, aquestes taques que al principi confonien pues, que siguin taques d'herbicida, taques de dolis, etc. Però bueno, ho provoca el trips. En 2010, cotonet de Sud-àfrica, molt localitzat fins fa 3-4 anys a la zona de les Valls, però bueno, poc més a dir d'esta plaga que després donaré alguna pinzellada i que vos convida a tots a la xerrada del dia 7,
organitzada aquí, que la donarà el meu company Alejandro Tena i el cap del Servei de Sanitat Vegetal, Vicente Dalmau, on parlaran exclusivament de la biologia i el control i la gestió d'aquesta plaga. I en 2014 va aparèixer el Triocerithrae. Recordeu que vos parlava abans de l'HLB, la malaltia més greu dels cítrics, pues la vectoritza este sílit. Vectoritza vol dir que la transmet. És l'insecte que, quan pica, transmet aquesta malaltia. Pues bé, este sílit el tenim localitzat en el nord de la península Ibèrica. No està encara en la conca mediterrània, però sí que està en el nord, en Galícia, Cantàbria, però després vos donaré molt bones notícies. Provoca aquest tipus de sintomatologia, val? Si alguna vegada teniu algun tipus d'este, observeu aquests símptomes en els vostres camps, sense dubtar-ho, aviseu, Sanitat Vegetal, avisem a vosaltres, a Líbia, i gustosament anem a veure-ho. Esperem que no ho veieu mai. Com vos deia, bueno, aquesta malaltia pot acabar en la citricultura. Jo crec que tots sabeu la situació dels Estats Units, la situació de Brasil, en la citricultura per aquesta malaltia, però bueno, afortunadament no la tenim i esperem no tindre-la en molts anys. La transmet, aquesta diapositiva l'he ficat només perquè després quan vos parle de Triocerithrae, que és el vector que tenim en la península Ibèrica i que més o menys tenim controlat, després vos contaré, no ha de baixar la guàrdia. El problema és este, el problema és Diaphorina citri. Este vector el tenim en la península Aràbiga. Este vector està començant a detectar-se en zones subsaharianes. Este vector, si això és un jugador de regional, este és un Messi. Este va superràpid, té una reproducció molt més gran i realment transmet el virus, i transmet la bactèria d'una manera molt més efectiva que el que hem detectat. Val? No baixen la guàrdia, que això no ha acabat. Bueno, i el 2020, l'any passat, va aparèixer aquesta cochinilla pulvinària en la zona d'Alacant. I bé, doncs és una més a la llista. És com una protopulvinària que produeix doncs, aquest tipus de símptomes, moltíssima descendència, fixeu-vos. Estem trobant prou enemics naturals, però, bueno, com sempre, doncs, negretes i melasses associades. Bueno, doncs tot este rango que hem vist de plagues no és per assustar-vos, és per dir-vos que la citricultura, desgraciadament, està sotmesa a la introducció de plagues exòtiques. Històricament, tenim cada 2-3 anys ens apareix una plaga. Si mirem, i evidentment esta taula no és perquè visgueu cada un dels noms que n'hi ha ací, però és molt il·lustrativa per explicar-vos una cosa. Això són les mateixes zones citrícoles que vos costava abans. No vull que mireu els noms, simplement el llistat d'espècies. En Àsia, en la conca mediterrània, on estem nosaltres, Nord-Amèrica, Sud-Amèrica, Àfrica... Allí estan totes les espècies que estan considerades plagues en aquestes zones. ¿Vale? Si vos fixeu, de les tres últimes plagues que ens han donat problemes, el trips de les orquídees, pezotrips i de l'etococcus, ninguna d'aquestes tres plagues era problema en ninguna d'aquestes zones citrícoles. És a dir, són plagues que han explotat i han donat problemes en la nostra citricultura. Això dona peu a pensar la importància que té el control fronterís, no només en les plagues que tenim llistades en les llistes de l'EPO, de les llistes de quarantena, sinó en qualsevol possible plaga que puga hospedar a cítrics. Vol dir que aquestes plagues, baix les nostres condicions, s'han comportat d'una manera explosiva. I tenim plagues, com vos he dit abans, no només malalties. És a dir, hi ha una espècie en Xina, per exemple, que està molt localitzada, però que transmet també l'HLB. I ningú parla d'esta sila, Cocopsila citrixuga. Transmet. Pues qui sap? Imagineu-vos que ens entra així i així se comporta de manera espectacular. No ho sabem. Este, això és un àcar, l'àcaro del tostado, Filocoptruta oleboira, això és el quebradero de cabeza número 1, o era, abans de que apareguera l'HLB, en Florida, per exemple. Tractaments quasi setmanals per a llevar estos danys. I això que en Florida la producció és pa suc. Imagineu-vos així tot aquest tipus de taques. Bueno, què solucions tenim per a les plagues exòtiques o per a poder regular la nostra citricultura? Pues bé, fins ara pues sempre hem tingut el control químic com la primera arma i la més efectiva. Val?
localitzar en moment de tractament, que fos eficaç i, com vos dia, que fos selectiu cap a enemics naturals. I, de fet, en la nostra agricultura teníem una llista cada vegada més reduïda d'enemics de possibles plaguicides que coneixíem els seus efectes secundaris tant sobre depredadors, sobre parasitoids, inclús sobre fitocells si descartem, val? I bé, hem anat regulant, coneixent les pegues que tenen l'ús de plaguicides. Quina? La primera, l'aparició de resistències i disminució d'eficàcies. És un problema a tindre molt en compte. Per exemple, Eutetranicus, l'aranya asiàtica que vos dia abans, és una espècie que és molt ràpida, els danys se veuen molt d'una manera prou visual, el platejat, se reproduís, com vos dia, molt ràpidament, però n'hi ha moltes matèries actives que tenen una eficàcia superior al 80%. Este exemple, o esta plaga, ens dona l'oportunitat d'explicar l'ús de resistències, maneig contra resistències. Els acaricides, si coneixeu la llista d'Iraq, si no, vos aconsello que ho mireu, ara vos diré on, cada acaricida se comporta, té un distint mode d'acció. Se recomana a este tipus de plagues que n'hi ha que tractar, pues, al millor dos o tres tractaments al llarg d'una campanya, utilitzar distints modes d'acció, no repetir modes d'acció de cara a que no se proliferen les resistències. En este punt, m'agradaria introduir-vos el nostre repositori digital de l'IVIA, Red IVIA. Val? És molt fàcil, entreu a Google o al buscador que tingueu, fiqueu Red IVIA i podeu descarregar molts dels treballs. A la llarg de la presentació anireu veient este logo. Este logo vol dir que en este treball està explicat la gestió de l'ús d'acaricides per al control d'Eutetranicus. Però bé, no tenim, com dia abans, no sé si el regidor d'Agricultura o el senyor alcalde, no tenim el número de plaguicides que teníem abans. Cada dia n'hi ha menys insecticides. L'exemple millor per a il·lustrar aquesta situació, però lògicament és el cotoner de Sud-àfrica, una espècie que fa 6-7 anys controlàvem a la perfecció en dos organofosforats, eficaces del 90%, reduint nivells de manera dràstica en el moment d'aplicar-ho correctament, doncs avui en dia ens han eliminat aquests dos productes i ens ha donat tota aquesta explosió de problemes degut a aquesta reducció. I anirà més. Cada vegada n'hi haurà menys productes i cada vegada més a les cases comercials es costa més treure productes específics per a determinades plagues. Per tant, què ens queda? Ens queda, evidentment, utilitzar els productes químics que estiguen disponibles i puguen utilitzar-se, però també ens queden altres opcions. Avui us vaig a parlar d'altres alternatives als tractaments químics. I alguns casos són realitat i alguns casos són estudis que probablement en 5-10 anys puguem disposar d'ells. Lògicament, la millor estratègia pel control de plagues i infermetats és el control biològic. Tots sabeu el que és el control biològic. El control biològic és l'ús d'un organisme que s'allibera o se maneja per a controlar un altre organisme. D'acord? És a dir, amoll un bitxet que se menja este bitxet. O cuida este bitxet que se menja este bitxet. D'acord? Això és el control biològic dit d'unes paraules molt simples. Hi ha tres tipus de control biològic. Us vaig explicar quins són els més importants a la citricultura i què ferramentes tenim a la nostra disposició per a poder treballar en ells. Val? Control biològic clàssic consisteix en introduir un enemic natural des de la zona d'origen de la plaga, és a dir, d'on ve la plaga, per lo general no representa problemes perquè evolutivament ha hagut un enemic natural que està regulant les seves poblacions. Quan una plaga apareix en una zona nova, generalment no va acompanyada de l'enemic natural, per això explota. Val? N'hi ha molts exemples. El control biològic clàssic el que es tracta és anar a la zona d'origen, buscar l'enemic natural, seleccionar-lo, veure què és específic i introduir-lo a la zona on està la plaga provocant problemes. Aquesta és una de les ferramentes que en citricultura més s'ha utilitzat, és una de les ferramentes que ha donat l'èxit a la sanitat dels nostres cultius i, com sabeu, doncs, bueno, des de principis del segle XX n'hi ha diversos exemples molt exitosos del control biològic clàssic, com pugui ser el més famós, Rhodolia cardinalis, que es va introduir a principis del segle XX pel control de la cochinilla acanalada i avui en dia doncs, la cochinilla acanalada no és problema, a menys que te carregues el criptolem a la rodòlia, que faci un tractament poc selectiu i que explote. Val?
Com vos dic, el primer se va introduir el 1908, Rhizobius lufantae. Molta gent pensa que Rhizobius és un coccinèl·lid que ja tenim ací nostre, que controla o que menja el poll ros de Califòrnia, que menja serpetes, però no és una espècie exòtica que se va introduir i que la tenim naturalitzada. Com vos dic, la citricultura, això ha sigut comú. En esta llista, que tampoc pretenc que mireu, està un llistat de totes les espècies d'enemics naturals que s'han introduït en els cítrics des de principis del segle XX. Hem tingut 39 espècies introduïdes, jo diria 41, perquè m'he introduït dos més. Algunes han sigut èxits rotundos, com Rodolia, Cales, Citrosticus fionistoides. Altres èxits parcials, Cryptolemus és introduït, no és autòcton. Altres espècies s'han introduït i han tingut que alliberar-se augmentativament, i alguns fracassos. S'han introduït a vegades parasitoids que s'han alliberat sense ningú tipus d'estudi i després ni s'han trobat. El cas més típic és el cas del minador dels cítrics. Se van arribar a alliberar 7 parasitoids i, bueno, un s'ha instal·lat. Què ha passat amb els altres? Pues ningú ho sap. Val? Bueno, jo sempre m'ha graficat aquest exemple, que és el que hem fet un estudi econòmic. La mosca blanca, l'Eurotrichus flocosus, va aparèixer en els anys 70 en la nostra citricultura. Recordant un poc, pues bueno, en aquella època apareixia un poc que anava a passar el mateix que ara estem en el cotoner de les valls, que la citricultura anava a acabar-se, que la mosca blanca anava a destruir la citricultura, però en l'any 74 se va introduir este xicoteta avespeta des de Brasil, Cales no aquí, que ràpidament va controlar a la mosca blanca. De fet, m'ho haureu escoltat ja diverses voltes, l'introduir aquesta espècie va ser tan fàcil com escriure una carta, se va enviar un sobre en paper d'unes fulles parasitades en este parasitoid, se va alliberar en Màlaga i d'ahir van anar escampant-se i la gent s'enviava les rametes per anar controlant. En dos anys va arribar a controlar a la mosca blanca. Van fer un estudi econòmic fa ja uns anys a Líbia i van veure que el cost d'introducció respecte al benefici que ha repercutit la introducció d'aquest parasitoid, ha donat uns beneficis de 2.600 milions d'euros en estalvi de plaguicides. Això simplement econòmicament. Si això ho extrapolem a benefici mediambiental, doncs imaginem-nos la quantitat de litros i litros de plaguicides que ens hem estalviat simplement per la introducció d'aquest parasitoid. Bueno, aixeca'm la mascareta, que se m'estan empanyant les ulleres. Aquí no vos veig. El control biològic clàssic ha sigut moltes vegades un poc controvèrsia, perquè doncs, des de grups ecologistes europeus sempre consideraven que la introducció d'un parasitoid en un nou agroecosistema podia produir desequilibris i podia produir danys col·laterals. En Espanya no tenim ningú cas d'això, val? Però sí que ha donat peu a que n'hi haguera por, que n'hi haguera un poc de prudència a l'hora d'introduir enemics naturals. I, de fet, des de l'any 70, tacatà, després de l'època del minador, pràcticament no se recomanava introduir enemics naturals. Això hem pogut passar-ho, hem pogut fer estudis serios i, diguem, d'uns protocols científics, i ja en el 2019 hem pogut introduir dues espècies de parasitoids nous en la nostra citricultura. Uno és Tamarixia adri, el parasito de Triocerithrae, i l'altre Anagyrus averiae, que és el parasito del cotorre de les valls, que és el que està alliberant-se ara. S'espera que en el futur este tipus de control biològic se veja impulsat. És a dir, penseu el que vos dia, la introducció de plagues exòtiques no ve mai acompanyada per enemics naturals. Els enemics naturals solen quedar-se en la zona d'origen de la plaga, val? Que millor que anar a buscar aquesta espècie i introduir-la. S'espera i s'està veient com hi ha un impuls a nivell internacional en què aquest tipus de control biològic se torna a impulsar. Ara bé, seguint unes pautes, seguint uns protocolos, n'hi ha que tindre clar que l'espècie que introduïsses pues, no desequilibra la relació o l'equilibri que pugui haver entre altra relació plaga-enemic natural. Bueno, com vos dia, ara mateix tenim en marxa dos programes de control biològic clàssic. Un, el de Triocerithrae, en la introducció de Tamarixia adri, i l'altre de l'Otococcus averiae, el parasitoid Anagyrus averiae. D'acord? Vos vaig explicar molt per damunt Triocerithrae, de l'Otococcus averiae. Estaré encantat de contestar preguntes, però, com vos dic, vos parlaran específicament de la situació d'esta plaga i enemic natural la setmana que ve.
Este paràsito el vam introduir en 2017, com vos dia, el nostre company, Alejandro Tena, va anar a Sud-àfrica, se va passar allí 3 mesos prospectant i buscant parasitoids de l'Otococcus aberiae. Vam trobar 3 espècies, bueno, va estar en Sud-àfrica, col·laborant amb gent de la Universitat de Pretoria, i bueno, va prospectar distintes zones de Sud-àfrica. Quan se diu això, pareix molt bonic, però vos dic jo que és un sacrifici anar en 3 mesos perdut per Sud-àfrica, separat de la família, prospectar enemics naturals, però bé, ho va aconseguir, va trobar trioces parasitaes i, de fet, va trobar 3 possibles parasitoids. Tamarix i Adri, el més abundant, i una altra espècie que en un principi teníem previst introduir, val? Perquè parasita estadis ninfals més joves, i una tercera espècie que està per identificar. Val? La tenim caracteritzada molecularment, però està per identificar. Vam demanar tots els permisos, com vos dic, el Ministeri és molt estricte en la introducció d'enemics naturals. N'hi ha que seguir un protocol molt clar d'especificitat, que complisca amb les normes sanitàries, que sigui lliure d'enfermetats, etc etc. Vam seguir tots els procediments, vam obtindre els permisos del Ministeri i la vam introduir en primer pas en les Illes Canàries, en Tenerife. En el ICIA, que ha col·laborat en aquest projecte, que és el mateix que hi havia, Institut Canari d'Investigacions Agràries, vam introduir aquesta espècie en condicions de quarantena, vam fer estudis, el vam reproduir i bueno, ràpidament vam veure en condicions de cria que anava molt bé. Això simplement és una ninfa de Triocerithrae en el forat, l'opèrculo que se diu d'eixida, d'on ha eixit el parasitoid, i és la vespeta que parasita a Trioza. Bueno, la vam alliberar en la illa, en la zona d'on està l'Icia, i en menys d'un any, repetisc, en menys d'un any, Triocerithrae, que era una plaga clau en la citricultura de Canàries, qualsevol cítric estava enrotllat en aquestes agalles que vos he ficat abans, en menys d'un any, en totes les soltes que s'ha fet, pues, realment Trioza ha desaparegut de les Illes Canàries, tal com sona, és a dir, ha desaparegut. De fet, això estava dins d'un projecte i en altres subprojectes que tenien que estudiar la biologia, plaguicides, depredadors, companys de gent de l'audiència, s'han quedat sense Trioza, degut a l'èxit que ha tingut la introducció d'aquest parasitoid. Aquest èxit ens va motivar a demanar els permisos a Madrid per a poder alliberar en la península ibèrica, en Galícia. Hem alliberat en Galícia fa 2 anys, vam repetir l'any passat, i aquest estiu hem estat en Galícia, 3 investigadors de Líbia, i realment Trioza està pràcticament desapareguda en els punts de solta i a més de 30 quilòmetres de distància. Nivells de parasitisme molt alt i tot apunta que anem a tindre el mateix èxit que hem tingut en Tenerife. Val? Això és molt bona notícia. És una bona notícia que altres zones citrícoles, com pugui ser Cantàbria, País Basc, Astúries, Portugal, on també s'ha alliberat el parasitoid, també estan començant a tindre els mateixos nivells de parasitisme. Val? Això és molt exitós, és molt bonic i és una de les plagues que podria desequilibrar-nos la citricultura. Pues, si tot va bé, esperem a l'any que ve confirmar el mateix que hem vist enguany i realment seria un èxit per a la citricultura mediterrània. Un projecte llançat des de Líbia, llançat des de València, que va contribuir a la citricultura mediterrània. El poder controlar aquesta espècie de vector de l'HLB. De fet, bueno, això són fotografies de les últimes vegades que vam anar a Tenerife, vas al camp i ràpidament tires fulles i se veia el parasitoid buscant i localitzant a aquest sílid. I quan veus colònies del sílid, tot això són nimfes del sílid. Aquesta fotografia, tal vegada si no se veu bé, però aquesta fotografia és espectacular. Cada una d'aquestes nimfes té un foraet d'eixida. Està parasitada per Trioza, per Tamarixia, perdó. Bueno, este, com bon dia, és una de les estratègies que hem d'apostar en el futur. Alejandro vos parlarà Tanagirus aberiae, l'espècie que s'ha introduït. També vos parlarà, perquè sé que molts esteu interessats en el cotoner de Sud-àfrica, d'una altra espècie que tenim en la retaguardia, que anem a intentar introduir també, que ja tenim el permís del Ministeri per introduir. I ara vos parlaré de control biològic augmentatiu. Alguns de vosaltres probablement heu encetat ara aquesta etapa nova de la vostra vida alliberant criptolemus que s'estan recomanant. Val? Això no és altra cosa que el control biològic augmentatiu, alliberar quantitat de depredadors o de parasitoids per a que controli a la plaga. Val? I per què se diu augmentatiu o estacional? Perquè, desgraciadament, aquests depredadors
no passen bé l'hivern i cada any n'hi ha que alliberar-ne. Cretolemus passa l'hivern, però en períodes d'escassès probablement n'hi haguera que alliberar de cara a l'any que ve una altra volta. En cítrics n'hi ha diverses espècies que s'estan utilitzant de manera augmentativa, com us deia, el Cryptolemus montrucieri, Anagyrus pseudococci, que és un parasitoid del cotonet de tota la vida, de Planococcus citri, molt eficaç, i últimament s'està utilitzant prou Neuselius californicus. Neuselius és un àcar, fitoceid, que s'utilitza per aranya roja, per tetranicus, i de fet n'hi ha una empresa comercial que produeix este àcar en un format especial que te permet alliberar un sobret en l'arbre i te manté durant 2 mesos una xicoteta biofàbrica en l'arbre que permet l'eixida d'estos fitoceids en el cultiu i poden anar regulant les espècies d'aranyes. Bueno, tot això, n'hi ha empreses productores que venen enemics naturals i bueno, pues, gestionada adequadament poden ser una ajuda per a la gestió de diverses plagues. De fet, aneu recordant-vos de lo del repositori VIA, n'hi ha estratègies d'alliberar enemics naturals, podeu consultar-ho també pues, de les distintes espècies, Aphytis melinus, pel poll roig de Califòrnia, etc etc etc. I se comentava al principi també, crec que Carles ho ha comentat, el que és la gestió del paisatge, la gestió de les infraestructures ecològiques, el que s'ha conegut de sempre com el control biològic de conservació. Això és una cosa que des de les institucions europees ens estan impulsant, ens estan financiant i que és on volen dur-nos. I és un poc el que se suposa que ha de suplementar l'escassez de plaguicides. ¿Vale? Bueno, què és això del control de conservació? Pues simplement és gestionar l'agroecosistema, protegir els enemics naturals o augmentar-los o donar-los de menjar per a que s'afavorisca la seva presència en els cultius i limite l'acció de les plagues. ¿Vale? En cítrics, com us he dit abans, n'hi ha un complex de depredadors enorme. Tan enorme que inclús per gent que hem estat diversos anys ja treballant en citricultura, cada any apareixen nous depredadors que ni siquiera teníem estudiats. Molt significatiu va ser un estudi que vam realitzar sobre el poll roig de Califòrnia en l'estació justament experimental que comentava l'alcalde de Via Real, era un dels punts de mostreig, i allí vam veure que, bueno, per tècniques moleculars, de molts dels depredadors que teníem en cítrics, molts s'alimentaven del poll roig de Califòrnia. És a dir, algo que era inimaginable des de fa anys, pues que, pues per exemple, mírids, per exemple, Piloforus o Stetorus puntillum, val? Que és un depredador, era, se coneixia com un depredador específic d'aranya roja, pues poguérem comprovar que no només s'alimenten d'aranya roja, s'alimentaven també del poll roig de Califòrnia. És a dir, tenim un complex que si el protegim ajuda a regular les poblacions de plagues. Les aranyes són uns depredadores fantàstiques, però són grups tan complexos i tan poc previsibles que la seva manipulació no és fàcil. Has de tindre una gestió del cultiu, una protecció, un ús adequat de plaguicides i afavorir la seva presència per intentar mantenir un complex ric d'enemics naturals. Ara haig de ficar un poc la llaga. Això és impossible en la situació actual del cotonet de Sud-àfrica. És a dir, tractaments, acetamil, bueno, productes contra el cotonet, pues, desgraciadament se carreguen la major part d'aquests enemics naturals. D'ahir parla de la importància en quan esperem en un futur les poblacions comencen a baixar, tornar a buscar l'equilibri per a tornar a arribar a la situació òptima que teníem abans. Bueno, això no me vaig enrotllar en aquest tema, simplement dir-vos que en aquests estudis vam descobrir un nou depredador, Piloforus clavatus. Este depredador està en els cítrics i l'hem confós moltes voltes com una xicoteta formiga que està en el cultiu i que corre i puja per els brots, i damunt és molt comú veure un brot en pulgó. I clar, un brot en pulgó moltes vegades està ple de formigues, o sigui, donava confusió. Però bueno, este depredador és molt abundant, cada vegada se ve a més, en els últims anys degut a la baixada de l'ús de productes tòxics, a l'ús de productes selectius, pues permetia que este depredador anés augmentant les seues poblacions. I una cosa molt interessant que estem veient és que aquest depredador, a banda d'alimentar-se de les plagues,
és capaç d'induir defenses en els cítrics. I això sí que és molt interessant. Estos depredadors són el que se coneixen zoofitòfagos. Zoofitòfagos no és altra cosa que són capaços de minxar a la presa, però també piquen la planta per minxar. No li produeix ningú dany, però al picar la planta se sent atacada i activa mecanismes de defensa. I aquests mecanismes de defensa tendeixen a reduir l'impacte de les plagues. És a dir, tenen una doble vertient que poden ajudar a augmentar el que se coneix com la resiliència del cultiu. Han aparegut depredadors nous, Franquilnotrips megalops. Aquesta espècie, pues, també pràcticament ningú sabia d'on venia, però aquesta espècie és superabundant depredant el trips de les orquídees. En aquells camps on hi ha un respecte, on hi ha una conservació, se li pot veure fàcilment alimentant-se del trips de les orquídees. De fet, està distribuït, este mapa ja se pot actualitzar, això és de fa un parell d'anys, està pràcticament distribuït al llarg de la nostra comunitat. És un depredador que a poc està actuant contra el trips de les orquídees. De fet, respon en blau el depredador i en taronja la plaga, respon perfectament als increments poblacionals que té el trips. Això és el que se busca d'un enemic natural. Què passa? Pues passa el que passa sempre, i ha passat sempre a la citricultura. Què passa en els primers anys? Tractament, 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 com és normal, desgraciadament. I moltes vegades aquests enemics naturals queden tapats. No se veuen fins que se comença a gestionar, se comencen a fer proves i se veu que apareixen i que ràpidament hi ha enemics naturals que s'adapten. Pues este és un d'aquests casos. Bueno, s'ha comprovat que, com vos dia, respon perfectament a les poblacions i bueno, estem avaluant inclús soltes augmentatives d'aquest trips pel control del trips de les orquídees. Bueno. Dins d'aquesta protecció d'enemics naturals, què se pot fer per afavorir aquests enemics naturals? Pues hi ha diverses estratègies, des d'afegir aliments alternatius a lo que és la part aèria de l'arbre, que alguna empresa ven àcars congelats que són aliment per a enemics naturals. Però bueno, des de Líbia ja duem quasi 10 anys treballant en cobertes vegetals, en diversos tipus de coberta molt específica, i ja fa molts anys vam començar a treballar en col·laboració amb gent de la Jaume I i amb gent de l'IRTA, estem parlant de fa 20 anys, almenys, arrere, en cobertes de Festuca arundinacea. La Festuca arundinacea van veure que, bueno, els companys de la UGI van veure que tenia eficàcia molt bona pel control de l'aranya roja, però nosaltres vam anar un poc més allà. Vam anar a veure quin efecte podia tindre contra els pulgons. La zona de la plana, clementins, Aphis pericola, el pulgó verd dels cítrics. Pues, bueno, al llarg dels anys vam veure que aquest tipus de cobertes, fixeu-vos, això és una plantonà, val? Això és una coberta molt ben establerta de festuca, aquesta coberta estava plena d'enemics naturals. N'hi havia crisopes, n'hi havia sírfids, n'hi havia estimnus, n'hi havia aranyes, n'hi havia mariquites. Per què? Perquè vam veure que aquestes cobertes eren hospederes, és a dir, mantenien poblacions de pulgons específic de cereals. Què vol dir? Que aquesta coberta vegetal brota, o se fa tendre, a l'eixida de l'hivern, molt abans que els cítrics, sobre aquests brots tendres apareixen pulgons específics de la coberta, dels cereals, i sobre aquests pulgons apareixen enemics naturals, de manera natural. En un principi inclús volíem fomentar alliberant-los, però no, apareixen de manera natural. I quan apareixen aquests enemics naturals, coincideixen el temps en el moment que broten els cítrics. Què passa? Que els tenim cobertes vegetals plenes d'enemics naturals ràpids per passar-se a la coberta de cítrics. Això que vam veure ho vam fer en un disseny experimental, en camps d'una hectàrea en clementins, i bueno, vam veure que aquells camps en verd que tenien coberta vegetal, pues, els nivells poblacionals de pulgó, que el mediem com brots infestats per pulgó, el percentatge de brots ocupats per pulgó pues, era estadísticament menor que en aquells on teníem coberta. ¿Vale? Com us dic, podeu comprovar-ho en el nostre repositori. Això m'ha anat a un pas més. Ha anat a un pas més que hem fet una tesi doctoral que se defen el pròxim dijous, on hem implementat flors autòctones, és a dir, res de flors ornamentals de jardineria, flors de planta autòctona, de planta que tenim en els nostres camps, que sabem que brota en l'època que floreixen, perdó, de l'època d'estiu fins a novembre.
que és l'època on molts dels enemics naturals passen fam. És un estudi que vam fer on veiem la quantitat d'aliment que tenia, per exemple, un parasitoid. En primavera, en estiu, podia obtindre recursos, tant de flors com de melasses i nèctars que podia trobar en els cítrics, però en la tardor no trobava res. Pues bueno, hem aconseguit cobertes en flors que ja hem demostrat que poden alimentar els enemics naturals i augmentar l'eficàcia d'aquests enemics naturals. Això és maneig d'infraestructures ecològiques. N'hi ha que tindre en compte que potser això no és la solució pel control de moltes plagues, però està clar que va ser una de les ferramentes que se va implementar ja, en un futur molt pròxim, com una ferramenta més de cara a aquest toolbox, o com se vulgui dir, del maneig de plagues. Hi ha altres estratègies que en els últims anys també s'han vist catapultades, l'ús de semioquímics, les feromones. Pues sabeu que n'hi ha feromones per atracció i muerte de ceratitis, de seguiment, de detecció, d'altres plagues que no tenim, que puguem tindre, l'octocea dorsalis, poirros de Califòrnia, confusió sexual del poirros de Califòrnia, tots suposo que coneixeu, d'Aspidiotus, la feromona que està ara en experimentació i ús pel cotonet de Sud-àfrica, altres de monitorets, Papilionistis, etcètera, etcètera, etcètera. S'espera que aquest tipus d'estratègia en els pròxims anys augmenti. I de fet, hi ha moltes cases comercials treballant en això. També vos emplaça la xerrada de Vicente Dalmau, que també vos farà una actualització de l'ús d'aquesta ferramenta contra el cotonet de Sud-àfrica. I a banda, també s'està treballant en repel·lents i atracció d'enemics naturals. Això és un estudi que hem dut en l'IBIA, on hem caracteritzat diversos volàtils que poden ser repel·lents i atractius d'enemics naturals. Per exemple, recordeu que vos deia abans que el vector complicat per a l'HLB va ser Diafrunia citri, doncs bueno, des de l'IBIA ja tenim seleccionat un parell de volàtils que reduïssen l'aposta de Diafrunia citri en un 70%. Ja podem utilitzar aquest tipus de difusors per a reduir la població. El mateix no és la solució definitiva, però fixeu-vos que si reduïm un 70% la infestació d'ous, doncs ja comencem en un número més, més fàcil de controlar. Una altra de les línies... tenia una hora, veritat? Vale, estic acabant. Una altra de les línies que estem en l'IBIA treballant és la inducció de defenses en diversos cultius. I un d'ells és el cítric. No vaig enrotllar més, simplement dir-vos el que vos he dit abans, que les plantes, quan estan atacades o se senten atacades per algun fitòfag, per algun herbívor, tenen mecanismes de defensa, igual que tenim els humans. Tenen un sistema immunològic que fiquen en marxa i, a través de diverses rutes metabòliques, pues, activen distintes ferramentes de defensa. Val? Proteases digestives, que quan l'insecte s'alimenta fa que la seva reproducció siga més lenta, etc. Però un dels voltes més coneguts són els volàtils. Quan una planta està atacada, per exemple, per un lepidòpter, la planta emetix uns volàtils i aquests volàtils són reclam per a enemics naturals. Els parasitoids oloren, entre cometes, i ser volàtil, saben qui la planta està atacada i acudeixen a parasitar a la plaga. Però a banda, les plantes són molt més intel·ligents del que ens pensem. N'hi ha plantes que estan sanes, que estan al costat d'un atacà, i la planta sana és capaç de detectar aquests volàtils, veure que la veïna està atacada i activar les defenses de manera que se prepara pel atac imminent que li vindrà. Enteneu? En l'IBIA hem detectat diversos d'aquests volàtils en els quals som capaços d'activar defenses de les plantes. I mitjançant l'ús de... l'ús de difusors polimèrics que emetissin una quantitat constant i duradera en el temps, inclús fins 4 mesos poden durar aquests difusors, podem activar plantes de cítrics durant 4 mesos, activar-li les defenses. Val? El mateix, no és la solució 100% com un metilclopirifos, però és una cosa que en conjunt pot arribar a millorar la gestió de plagues. En cítrics en concret, i això és una línia d'investigació que ara tenim en l'IBIA, en l'ús d'aquests difusors, no vaig enrotllar-me, podem activar defenses
que estan relacionades en l'àcid salicílic, que és una hormona dels cítrics, no vaig a passar més d'ahir, tenim demostrat que això funciona, però justament aquesta ruta metabòlica és la mateixa ruta que produeix defenses front a l'HLB. Recordeu l'HLB, la plaga, l'enfermetat està tan la més complicada dels cítrics? Pues bueno, tenim un mecanisme que pot ser un potencial, una potencial ferramenta per a la gestió de l'HLB, simplement mitjançant l'ús d'aquests difusors. El que sí que sabem és que planta que tenim activada defensivament en aquests difusors repele a Tamarixia radiata, que és el vector, atrau al parasitoid de diaforina, repel a diaforina citris, i tu tens una planta que ha estat en contacte amb aquest difusor i la planta és menys atraient pels vectors de l'HLB, tant com per diaforina com per triocerditrae, que també ho hem provat aquest estiu en Galícia. Damunt és més atractiva per distints parasitoids, com per exemple per Phytis melinus. Podem activar les defenses, les defenses trauen volàtils i atrauen més parasitoids. També ho hem provat en Anagyrus vladimiri, l'Anagyrus pseudococci d'abans. També la planta activada és molt més atraient per a parasitoids. Bueno, com us deia, això ho he explicat abans, aquesta espècie de mirid que el tenim en cítrics també activa defenses. Val? No vaig enrotllar menys això. Una altra de les línies alternatives que en Elivia també estem apostant fort, sabeu que en Elivia tenim un programa de millora de patrons històric de molts anys, doncs hem encetat una nova etapa. Anem a veure, com sabeu, els patrons modulen el fenotip de la varietat que tu fiques. Doncs estem veient que en funció del patró que tu utilitzes pot tindre un efecte dins de la mateixa varietat. Val? Molts haureu provat i sabeu doncs que si gastes el taronger bord, doncs tindràs menys gastaves, tenies menys aranya roja que tens ara en el carrizo. Val? O que n'hi ha patrons resistents a salinitat, que són molt aranyeros, que se diu. Val? Pues tot això ve donat per la capacitat que té el patró en induir aquests canvis metabòlics en la varietat. Fixeu-vos, aquests resultats són d'aquest estiu en triocerditrae. Fixeu-vos la diferència que n'hi ha en la susceptibilitat, en la posta de triocerditrae, el vector de l'HLB, a distints patrons de la col·lecció de Libia. Este és el carrizo, este és el citrange carrizo que tots tenim. Estos patrons, pues tenim l'F5, el fornecoid de zinc, el fornet tal, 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 tal. Distints patrons, un sud-àfrica, pues veu que simplement en l'ús del patró podem reduir l'impacte de determinades plagues. Este projecte l'estem duent en col·laboració amb la doctora Forner i volem anar més allà. No volem quedar-nos en l'HLB i en els vectors HLB. És a dir, això té efectes també contra el podros de Califòrnia, contra l'aranya asiàtica. És a dir, aquestes defenses que induïssin aquests patrons o aquestes característiques pues, tenen efecte segur sobre altres plagues. Val? Anem a estudiar en diversos, una red de parcel·les que anem a muntar i en altres camps col·laboradors que ja tenim. I de fet, li agarro la paraula al senyor alcalde, seria un punt molt bo, de fet ja ho hem parlat en Vicente Tejedo, de provar diversos patrons de cara no només a l'efecte d'aquestes d'això, sinó conèixer el comportament agronòmic en determinades condicions agroclimàtiques. Vos vaig a parlar d'algo que pareix sense ficció, però que també estem treballant, que és l'RNAi. L'RNAi, d'una manera molt simple, simplement és donar-li a una plaga, ¿vale?, un producte que el que fa és silenciar, és a dir, parar l'expressió d'un gen. ¿Vale? Dit de manera senzilla, si jo, per exemple, per poder viure, necessite beure aigua, imagineu-vos que a mi jo me bec un producte que el que me fa és parar-me el gen que a mi me permetís beure aigua. Si no bec aigua, me morc. ¿Vale? Pues n'hi ha diversos gens que són vitals per als insectes. Pues nosaltres, introduint aquest RNAi, que això és RNA de doble cadena, és una cosa que no és transgènic i que es pot utilitzar, pues ja tenim molts bons resultats per a la mosca de la fruta, ja tenim dos gens que podem silenciar en mosca de la fruta, que és una espècie que se li pot donar relativament senzilla perquè va al cebo a menjar, i també, aquest estiu hem pogut analitzar 8 construccions distintes d'RNAi front a triocerditrae i també tenim seleccionats 2 gens candidats per a poder silenciar l'expressió de triocerditrae. Val? Bueno, això que vos dic no és algo immediato, però és algo que està en la retaguardia. Val? I ara anuncie una línia que tenim en marxa i me la jugué tenint el director de Líbia, si davant. Estem fent el mateix pel cotoner de les valls.
És a dir, tenim ja diversos gens Diana, el cotoner de Sud-àfrica, perdó, tenim diversos gens Diana seleccionats de manera que poguem parar-li algun gen vital a Delotococcus. Com vos deia, no serà algo immediato, però n'hi ha que buscar totes les vies possibles per a poder frenar el cotonet. I per acabar, pues, bueno, les ferramentes que hem tingut tota la vida, mètodes físics i culturals. Pareix que això és prehistòric, però no, això encara és una realitat. Per exemple, tots els vivers, per legislació, tenen que produir baix malla. Pues, aquesta malla té que tenir unes particularitats. Nosaltres vam treballar fa anys pel mineral dels cítrics, vam treballar després per problemes que hi ha de cacoècia, que saltaven les larvetes, i ara estan treballant per a determinar la llum que tenen les malles per a que no puga entrar triosa eritrae. Bueno, he fet estudis, ara us mostraré, però us dic que això no és ninguna tonteria, perquè si coneixeu la citricultura de Florida, pues no sé el percentatge, però molts s'estan produint d'aquesta manera. Estan gastant el que coneixen com els ICP, Individual Cover Protections, és a dir, les malles. Suposo que algú se recordarà quan se gastaven les malles aquelles pel minaor, que se tancava l'arbre perquè no arribava al minaor i picara, doncs estan gastant el mateix. Camps de cítrics, i allí els camps són hectàrees de cítrics, tots forraets en aquestes malles. Val? Bueno, per ara sí no m'ha arribat, però sí que hem determinat ja en l'IBIA què característiques ha de tindre unes malles per a poder excloure l'acció de triosa eritrae. I hem vist que, bueno, pues que en aquestes malles, 16x10, les que, antitrips que diuen, pues bueno, no tenim ninguna acció de triosa. Però no hi ha l'antipulgó. L'antipulgó sí que entra triosa eritrae. I a banda també, simplement això per a tindre-ho en compte, la importància que té la dispersió de les plagues en la fruta collida. Val? Hem pogut treballar en triosa, perquè és la plaga que teníem en el nord de la península, se preveia que anava a entrar per Andalusia, Huelva i anar pujant, pareix que això se quedarà ahí, però bueno, desgraciadament vam veure que triosa sobre fruta, és a dir, res de fulla sobre la fruta, podia arribar a viure, fixeu-vos, 4-5 dies. És a dir, ficar-se damunt d'una fruta, carregar un camió en caissons i podia transportar en 3 dies, pues, te recorres a saber a on. ¿Vale? I si damunt li fiques bona temperatura, temperatura baixa, pues, encara més. ¿Vale? Bueno, també tindre molt en compte de cara a evitar dispersions de plagues dins de la mateixa zona. Mètodes culturals, pues, bueno, també algú coneix els assajos que hem fet pel trips de les orquídees, que pupa en terra i si li tapes la coberta en un plàstic d'esta cobertura, pues, te quedes sense trips. Pots arribar a regular les poblacions del trips si utilitzes cobertes plàstiques. També hem fet algun estudi en cobertes reflectives, que encara ajuda més a evitar este efecte. En definitiva, vos he posat 6 distintes alternatives als productes químics, val? I bueno, no vos he enganyat que la situació actual de la nostra citricultura fa 2 anys, 3 anys, en esta frase d'ací, jo sempre diria, la nostra citricultura és fantàstica, tenim un estat sanitari fabulós, ¿vale? Si algú ha vist alguna xerrada meua. Avui en dia això no ho podem dir. Avui en dia estem en una situació molt preocupant. Tenim un alt risc d'introducció de plagues exòtiques. ¿Vale? I hem de ser conscients que això en els pròxims anys pot empitjorar, no només per les introduccions clandestines que hi havia abans o falta de detecció en ports de frontera, és el canvi climàtic, plagues adaptades a condicions extremes cada vegada sobreviuen millor. Els hiverns no són els hiverns que hi havia abans. Bueno, què recomanacions se poden llançar així a bote pronto? Pues, lògicament, front a una plaga exòtica, la primera ferramenta que tenim és el control químic, però fiqui control químic racional. Recordeu el que vos dic, és a dir, el trencar l'equilibri en un cítric pot ser igual o pitjor de contraproduent de cara als anys que ens va costar tornar a equilibrar-ho que el que ens gastem en el producte. Hi ha que ser molt conscient del que utilitzem i sobretot, algo molt important és conèixer els umbrals. Alejandro Tena i Vicente Dalmau vos insistiran en la importància del monitoreig, en la importància del moment del tractament del cotonet. Tractar fora de moment no té ninguna importància.
No té ningú efecte. Té efecte, sí, mates, però no és. N'hi ha que pillar-lo. Si no el pilles, tenim el que ens està passant. Conèixer els umbrals. Si vos fixeu, moltes dels primers treballs que se fan en plagues exòtiques és conèixer els umbrals. Saber quan n'hi ha que tractar i què és el que n'hi ha que mirar. I sobretot, si se pot, dic si se pot, ¿vale? Perquè realment avui en dia poc tenim que elegir, utilitzar productes en un bon perfil ecotoxicològic. És a dir, productes que siguin els més respectuosos front al medi ambient i front als enemics natural. I en paral·lelo, e inclús a modo preventiu, utilitzar les ferramentes que vos he dit. A modo preventiu se pot fer control biològic, prospectar que possibles enemics naturals n'hi han. Per exemple, diaforina citri, l'altre vector que tenim de l'HLB, doncs ja tenim detectat un parell de parasitoids, tenim convenis en universitats, en insectaris d'altres països que ràpidament ens podrien passar els parasitoids, tenim demanats permisos al Ministeri, és a dir, aquest tipus de coses n'hi ha que estar àgil, ràpid i sobretot avançar-nos. Defenses, semioquímics i nous mètodes biotecnològics, tot això n'hi ha que tindreu en compte. Val? Vos emplace també a aquest article de Retivia, prevenció, todavía la mejor arma de mantenir la salut de los cítricos, i un poc el resum d'esta xerrada també la podeu trobar en Retivia en aquest capítol de llibre. Val? No són els deures, si algú vol conèixer un poc més i llegir un poc més sobre el tema, pues, pràcticament la xerrada que he dit avui, pues, molta de la informació està en aquest llibre. I això és tot, espero no haver-vos avorrit i m'emplace a preguntes o dubtes que pugueu tindre. Moltes gràcies, Alberto, per la teva exposició i animar-te a tu i als teus companys que sigueu per aquest camí, perquè és el camí que crec que és el que ens va dur més junts. Ara, en el torn de preguntes, ens agradaria que foren preguntes concretes i concises, anem un poc de retras, alcen la mà si alguna persona interessada en fer alguna pregunta, m'imagino que per ahir n'hi haurà un micro i així nadie se podrà transmetre a Alberto. Tenim el micro per ahir darrere? I si no, alces per favor i... Els què? El RNI. Pues en la pràctica, Windian... Al camp, sí, sí, clar. Windia, en cítrics no hi ha cap RNI autoritzat encara. Val? El mètode d'aplicació, n'hi ha dos mètodes. Val? De fet, n'hi ha un que ja està patentat en Estats Units de cara a HLB. Un és per injecció. S'injecta al tronc, el RNI se transmet per la saba dels cítrics, val? I l'insecte quan pica extrau l'RNI i se silencia. I això és un mètode, arbre, injecció arbre. Hi ha un altre mètode que és la pulverització. Directament n'hi ha estudis en altres cultius que l'RNI s'aplica en un pulveritzador i inclús afegeixen micropartícules de manera que entre més fàcil dins del cos de l'insecte i l'RNI se silencia dins de l'insecte. Val? També he de dir que en cítrics la tecnologia està, però a aplicar avui en dia encara no està. Però n'hi ha diverses, principalment injecció i polvorització. Alguna més? Bé. Només preguntar, vist les experiències que tenen amb les cobertes vegetals, què recomanaria més? Una coberta vegetal espontània o coberta vegetal sembrada com la de la festuca? Sense dubtar-ho, sembrada i seleccionada. La espontània pots tindre brosses que no t'interessen i que puguen ser hospederes de plagues. Has de veure què és el que tens i elegir. El millor és intentar seleccionar el que fiques. Nosaltres tenim distintes combinacions de llavors, no només diguem, la part de festuca o poa, que és diguem, el cereal, sinó també altres espècies, l'ovularium maritimum, la margarita està taronja, distintes espècies que ens donen la floració quan volem. Desgraciadament, una coberta espontània, tu no pots elegir quan vols que florisca ni què brosses vols tindre. Val? Això és el que més o menys se veu dels estudis.
I n'hi ha cada vegada més empreses, de fet ara n'hi ha empreses que ja venen combinacions de llavors, per a, no només en cítrics, també en frutals, això que va estar instaurant-se més, en la zona de Lleida, el Segre, doncs ja tenia tot això de coberta vegetal i floretes i tot això s'està instaurant molt, i hi ha empreses de llavors que tenen els seus formulats, formulado cítrico, formulado melocotón. Molt bé, alguna pregunta més? Però moltes gràcies, agraït Alberto. A vosaltres.